Aquest edifici ha acollit l'activitat de les diverses entitats juvenils d'Horta durant els darrers 30 anys. I després d'uns mesos d'incertesa s'ha confirmat que ho seguirà fent. L'Ajuntament el comprarà per 1 milió d'euros a l'entitat bancària que el tenia en propietat. Un preu que, segons el consistori, hauria pogut ser inferior si la Generalitat hagués exercit els seus drets com a usufructuària del testament de l'anterior propietari de l'edifici, que el va llegar a un ús cultural. Encara hagués estat més barat per les administracions, i finalment s'ha fet una inversió de 800.000 euros per part de l'àrea de drets socials i 200.000 euros per part del districte d'Horta-Guinardó. La compra del bloc 17 permetrà preservar les 4 plantes i 881 metres quadrats destinats a activitats juvenils. Les entitats que fins ara n'han fet ús s'han organitzat en una plataforma per reclamar la protecció de l'espai. Ara que ho han aconseguit, volen assegurar que el seguiran gestionant. La nostra idea és tenir als baixos un ateneu popular, un espai obert on el jovent pugui venir a trobar-se, després hi ha el casal de joves i el Consell de Joventut del districte d'Horta-Guinardó, que és un espai de trobada on totes les entitats poden venir, fer activitats de tarda, tallers. L'adquisició està en tràmits i es formalitzarà a finals de març. Quedarà per al mandat vinent la remodelació de l'edifici. Caldrà veure aleshores què es fa amb els 2 pisos on viuen famílies dintre el bloc. Podrien esdevenir habitatges socials.